Les malalties surten dels nostres errors, dels nostres vicis. La mort ens ve del vici, perquè tot ve no hi ha mort per vellesa. Hi ha mort per malaltia, no per vellesa. Per tant, si hi hagués mort per vellesa, algú hi arribaria, no? No n'hi arriba cap. Tots moren de malaltia. Tothom mor de malaltia. Per què? Perquè la medicina no serveix per res. La medicina no. La cirurgia sí que serveix. La cirurgia sí.